que no es fa, tot al final de tot per haver de fer això, precisament. Però bé, ja que hi som. Mireu, vinc de Barcelona. Avui hem tingut la jornada d'animadors de totes les diòcesis de Catalunya. Per tant, venim cansats però contents perquè quan les coses són de Déu, i això dona forces. I ara pensava, que estava aquí, doncs mira, un bonic moment de tota la feina d'avui i del cansament d'avui, doncs que millor aquesta moment de pregària sense haver d'estar al davant, cosa que s'agraeix ara que m'hagueu trencat aquest moment també jo de felicitat, perquè a vegades costa això d'estar al davant, i no ens agrada més des de l'últim moment, des de l'últim lloc, doncs sense passar desapercebut, només pregant. Doncs mira, això ho farem ara tots junts, encomanar-nos a la Mare de Déu, pregar, tranquils. Estem també vosaltres de un dia de coses i activitats, no? Potser un moment de calma, també bonic, no? Quan se'n va el sol, quan és aquest moment més recollit, doncs així us peus a la Mare de Déu, encomanar-li tot el que tenim i el que fem i sentir-nos protegits per aquesta mà que ens acarona, que és la mà de Maria, i que ens acompanya en aquest temps de Pasqua, perquè descobrim el seu fill ressuscitat enmig de nosaltres, no? Doncs junts preguem com a església diocesana, com a església que fa camí aquí al voltant d'aquest santuari amb la Mare, que el Senyor ens il·lumini també en aquesta nit, com il·lumina la foscor d'aquest ciri pasqual i ens faci descobrir la seva presència entre nosaltres i que Déu ens beneixi. En nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant, el Senyor sigui amb nosaltres.
se n'haguera anat, un àngel del Senyor es va aparèixer en somnis a Josep i li digué: «Lleva't, pren el nen i la seva mare, fuig cap a Egipte i queda-t'hi fins que jo t'ho digui, perquè Herodes buscarà l'infant per matar-lo». Josep es llevà, prengué de nit el nen i la seva mare. Se'n va anar cap a Egipte i s'hi quedà fins a la mort d'Herodes. Així es va complir allò que el Senyor havia anunciat pel profeta: «D'Egipte he cridat el meu fill». Quan Herodes es veia burlat pels savis, es va indignar molt i ordenà que a Betlem i a la seva rodalia matessin tots els nens de 2 anys en avant, l'edat que calculava pel que li havien dit els savis. Així es va complir allò que havia anunciat el profeta Jeremies. A Ramà se sent un crit, plors i grans planys. És Raquel, que plora els seus fills, i no vol que la consolin perquè ja no hi són.